Qualsevol decisió per a establir la necessitat o no d'un tècnic audiovisual a l'Escola Politècnica Superior de Gandia ha de tindre en compte que això és un campus de la Universitat Politècnica de València. Un campus que és un element viu i important per al entorn cultural tant a nivell de ciutat com a nivell de comarca. El tècnic audiovisual, el tècnic que fa viva l'oferta cultural, l'oferta d'espai d'aquest campus, és més que una necessitat per a l'Escola Politècnica Superior de Gandia i també per a la Universitat Politècnica de València. La desaparició d'aquesta plaça o la externalització sols per a oferir els nostres recursos puntualment és matar un element importantíssim per al funcionament d'aquesta escola i per a la realitat de la Universitat Politècnica de València, així, a Gandia. Per la qual cosa considere fonamental la consolidació de la plaça de tècnica audiovisual. La meva experiència durant els quasi 30 anys de professor en la Universitat Politècnica de València i més de 20 així a l'escola és que és fonamental la plaça de tècnica audiovisual i és molt important que aquesta plaça es consolide. Moltes gràcies.